Ei, bones a tots, aquí serà el Fetin comentant. I vull fer aquest vídeo especialment per ensenyar la meva pàgina de Facebook, que ja en tinc una, vale? Té 28 likes, de moment no hi he penjat res, però quan hagi penjat aquest vídeo penjaré el link, i a partir d'ara quan pengi vídeos començaré a penjar els links dels vídeos i més coses. Ja té 28 likes. He de deixar la meva pàgina del YouTube aquí, vale? Per quan hi vulgueu entrar i tot això. I bueno, més aviat és dir-vos això. També dic que ara faré una intro nova amb el Vegas Pro 12 perquè he formatejat l'ordinador, no té ara res aquí, o sigui, l'he formatejat perquè anava molt lent i bueno, havia de formatejar-lo perquè anés més ràpid i bueno, per el que serveix formatejar-lo, i se'm va borrar la intro, i a part de com que no m'agrada gaire perquè no es veia gaire bé, doncs amb el Vegas Pro 12 he pensat d'agafar una d'aquelles editables perquè fer-ne una jo doncs no no és el meu, ja ho vaig veure l'última que no em sortia gaire bé, i n'agafaré una editable i amb el Vegas Pro 12 la faré. Si voleu el Vegas Pro 12 m'ho dieu i doncs us faré un tutorial, bueno, miraré vídeos i us faré un tutorial de com instal·lar el Vegas Pro 12, vale? Que és fàcil, no té gaire complicat, només s'ha de ficar un parche i ja està, és l'únic que s'ha de fer. Veieu? És tot normal, només hi ha alguns accessoris més que l'11, i a més aquest no és ni la demo perquè haig ficat el parche aquest, i bueno, és això, doncs és això i ja està. Espero que us hagi agradat, comenteu,